En la següent lliçó es tracta de canviar la mida de les figures. Fixeu-vos que el que tocarem serà l'amplada i la llargada, perquè de alt fan el mateix les figures. Veieu que els quadres vermells són iguals de alts que els taronges transparents. Per tant, el que farem és tocar, només necessito tocar l'amplada i l'alçada, per tant, aquesta vista d'aquí m'anirà molt bé. Com es fa això? Si fem següent, aquí teniu una mica explicat què és el que s'ha de fer. Ai, m'he passat de... Tornem. Si us passeu, feu restablir i ja està. Bàsicament, aquí ens explica una miqueta el que hem de fer. Bàsicament, el que hem de fer és cliquem i veieu que hi ha aquests punts. Molt bé, doncs per moure l'amplada i l'alçada serien, veieu, aquest d'aquí i aquest d'aquí. Veieu, quins ens toca? Llavors, aquest movem fins aquí, aquest movem fins allà, i en aquest cas aquests dos no els hauríem de tocar perquè ja estaríem correctes. Veieu, Sí? Si agafem ara l'altra figura, aquesta d'aquí, veieu que tenim els 4 costats, tenim 4 triangles, aquests d'aquí són els dels cantos, llavors mous amplada i llargada alhora, els blancs. Aquest d'aquí seria només per tibar aquesta cara del quadrat cap a fora, i aquest, per tant, és el que m'interessa moure només aquesta cara cap allà. I ara m'interessa aquest, i arrossego cap a fora per moure només aquesta cara cap allà. Si ens equivoquéssim i tirem d'aquest, què passa? Que es mou tot. També es pot fer, perquè també podem aconseguir quadrar-ho, però és més complicat perquè llavors mous amplada i alçada. Mous les dues coses. Per tant, sempre és més fàcil, si ja ho tenim correcte en un dels costats, moure l'altre. Per exemple, amb aquest, que ho hem de moure tot, potser sí que ens serà més fàcil anar a buscar el canto aquí, que ara no m'ha quedat exacte, veuríem ara, i girar això una miqueta i ara anar a moure aquest canto fins aquí, perquè en aquest cas sí que m'encaixa més bé la figura. Veieu una miqueta com hauria quedat? Per tant, tenim 4 opcions per moure els punts negres, que ens mouen només una de les arestes, o els punts blancs, que ens mouen 2 arestes alhora. Veieu que quan jo passo per sobre sense clicar, ja em diu què és el que mourà. Per tant, és important que ho tingueu en compte. I ara sí, això és tot.